La política en un règim democràtic té la capacitat de donar cabuda a totes les ideologies i pensaments que puguen cabre en el pensament humà, sempre que respecten les normes del joc. Més encara en una època com aquesta, en la que apareixen noves formacions polítiques que busquen canviar la situació de crisi. Però precisament esta tessitura també és el caldo de cultiu per a l'aparició d'altres tendències considerades com a nocives. Una d'elles és Amanecer Dorado, una formació amb tints neonazis que s'ha registrat al cens d'agrupacions polítiques amb seu nacional a Alcoi. Aquest fet ha causat un terratrèmol a la ciutat per les connotacions que inclou, foment de la violència, del racisme, la xenofòbia i l'homofòbia, entre d'altres, tots ells valors contraris al que defèn la democràcia, fet pel que la formació neonazi ha rebut el rebuig del conjunt de la política alcoiana. Las posturas radicales no llevan a ninguna parte, más que al enfrentamiento, más que a la división, al acrecentamiento incluso de la división que puede existir entre unos y otros, al final entre ciudadanos de un mismo municipio, de una misma comunidad, de un mismo país, por cuestiones meramente ideológicas, ¿no? Y yo creo que en el centro es un espacio político donde se sabe convivir. Acceptem que qualsevol persona pugui defensar qualsevol idea sempre que ho faci de forma pacífica, no violenta i, sobretot, respectant les opinions dels que discrepen d'ells. Tinc els meus dubtes que aquest partit siga dels que respecten les opinions dels demés per la seva tradició i per la seva simpatia neonazi. Hem de recordar el sofriment que milions de persones van tenir en Europa, en el qual tenim una víctima, el senyor Aura. És d'alarma, perquè jo pense que no és suposadament neonazi, és clarament neonazi, tal com ha demostrat en Grècia. I el que no entenem nosaltres és que es pugui inscriure en el registre de partits, en el Ministeri, un partit de filosofia feixista i neonazi que incita a la violència i a la xenofòbia. Ens pareix molt greu. Un partit que té una ideologia neonazi, que té una ideologia racista, que té una ideologia homòfoba, no cabe en la nostra societat, no cabe en una ciutat com Alcoi i per tant creiem que, esperem que siga un fracàs absolut i sobretot mobilitzar al poble d'Alcoi, mobilitzar a la societat alcoiana de que no podem permetre que aquestes actituds i aquestes ideologies s'instauren a la nostra ciutat. L'aparició d'Amanecer Dorado i més amb seu a Alcoi ha mobilitzat a la resta d'agrupacions polítiques a la ciutat contra el pensament que defensa el partit neonazi. Totes han demanat al Ministeri que apliqui la llei de partits, que descarta que agrupacions que enaltixen els valors nazis puguen participar del joc democràtic sense renunciar a ells. Ho faran inclús des del propi consistori alcoià. Anem a reclamar a Fiscalia i anem a reclamar als governants és que vegin la possibilitat evident de posar en pràctica la llei de partits que es prohibís l'apologia del terrorisme, que ja es va fer en els partits independentistes que apologaven per la violència i el terrorisme, i aquesta gent també, sense ser independentistes, també fan el mateix tipus d'apologia de la violència, de la xenofòbia i del racisme. Instar tant als gabinets jurídics del propi Ajuntament com a buscar algun tipus d'actuació que puguem fer a nivell oficial per intentar que això no es materialitzi. Com bé dius, també considerem que aquestes actituds que mantenen en el seu ideari aquests partits van contra la llei de partits, però sobretot van contra la Constitució i sobretot van contra les lleis mínimes que tenim en cada ciutat. I jo crec que inclús no podem ni tirar la culpa ni a la crisi econòmica. Hay que cumplir la ley de partidos, ¿no? Y si incumplen cualquiera de los artículos de la citada ley, pues ¿por qué no? Claro que sí, automáticamente. Vamos, es que no tendría que ser una cuestión que la decidiésemos o que la solicitásemos, que tendría que ser automática la exclusión como partido político de lo que es el listado de partidos que existe en el panorama. Esta publicitat que ells fan, tant en Grècia com a Ciara o en altres països, evidentment posa el partit en una situació realment difícilment, integrable en el que és el conjunt de forces polítiques o de plantejaments o reflexions de caràcter social sobre Espanya. En qualsevol cas, crec que és el Ministeri de l'Interior el que té un problema i hauria d'abordar-lo seriosament. Amanecer Dorado està encapçalat per l'excandidat a les eleccions per l'ultradretista Aliança Nacional, Antonio Vicedo.